Moment de repassar també el que ha fet la penya esportiva Santa Eulària, que no és poc, que ha guanyat 3-1. El Saguntino també es porta un amic, ara ho porta el Saguntino. I que perdien el minut 2, alerta, perquè el que ha fet també l'equip de Dani Mori, espectacular avui. Una victòria en remuntada inclosa que ha fet l'equip de la Vila del Riu. Aquí ven ja les imatges del partit, la sortida dels jugadors, una victòria, com dèiem, importantíssima per mantenir-se viu en aquesta lluita per la salvació. I amb un equip que més o menys començàvem a conèixer l'alineació pràcticament de memòria, i això normalment és un bon senyal. I sobretot el que comentàvem, és que ha tret 7 punts dels darrers dies, el millor equip balear, el millor equip balear, aquí ho anava a dir, la penya, tota la primera volta malament que va fer. I mira que començava malament. Se li complicava ja... Una sèrie de refusos que acaben amb el gol de Boix, el minut 2, eh? Aquí no pot dir que menys les ajudes defensives. Hi havia 7 jugadors més de la penya i que començava així un Imanol que no s'ho creia, però la resposta immaculada. I errades, Raül, els devoren les errades del Saguntino, pràcticament a 2 gols. I aquí aquest xut de Bernal, xut que surt desviat, que no pot trobar els tres pals de la porteria de Lluna. Jugador importantíssim avui, Bernal, la penya. Ha participat pràcticament en tot. Com en aquesta. Pilota al segon pal, deixada... I el gol de Guillandrés, que arribant... L'empat a 1. Li pega. A més, en quina tranquil·litat. Vèiem al llarg de la primera volta que aquestes jugades no se remataven, s'anaven a dalt, tenen el puntet, tenen l'alegria pròpia d'un equip que està passant gust de viure aquest moment. I un Gorriz que ha participat en 2 assistències i avui ha tingut també moltíssim de protagonisme. Aquí una altra ocasió... En aquest cas, Gorriz, precisament, que ha rematat, desviat, el jugador guipuscoà. Avui amb Guille, Salinas, Bernal, Polanco i també, com comentava ara en Tomàs Gorriz a la part atacant, que ha funcionat a les mil meravelles, mobilitat a dalt. I si hem de notar una cosa negativa, és la quarta expulsió d'en Pau Pomà. Per expulsió aquesta temporada. Sí. S'ha dit aviat, són 4 expulsions, s'ho ha de fer mirar perquè és complicat. I a més, amb la baixa, important baixa, que significa per ell no poder comptar amb ell. I aquí arriba el gol, el 2-1, obra de Manuel Salinas, aquí el veïn. Golàs. Una bona jugada de la penya esportiva Santa Eulària, el minut 51, que consolava la remuntada. El Saguntino, Xavi, a darrere, està en defensa. Té un problema. Té un problema greu. Imatge repetida, bon gol, com supera... El porter, l'equip de Dani Mori, avui content, l'entrenador asturià de la penya esportiva Santa Eulària. I fixeu-vos en aquesta jugada. Si la jornada va de regals, i d'aquesta va una altra. Increïble, el porter Lluna, que no tindrà la seva nit perquè no ha tingut ni alerta. Alerta perquè amb l'empat de l'Elx davant del Villarreal, només s'han fet 10 gols entre tots els equips de tots els partits avui a la jornada 32 d'aquest grup, 3 de la penya. Una jornada aquesta, 32, el que dius, magre, quanta gols que ens deixa aquesta jornada. El grup 3 de segona divisió B, l'alegria, en aquest cas, de Pepe Bernal, de l'autor del gol, i és que, per mi, és que el veïn repetit. Però és que va amb una festa increïble, i l'altre no hi va. I potser l'únic negatiu que hi ha amb aquesta victòria és que han guanyat tots els darrere, és el que comentàvem, llevat de l'Olot, tornen a estar igual a la situació. Ara el que sí que està bé és que li ha guanyat el gol a Baraj al Saguntino, que com sabés que així se fica dins la pomada. Si no va malament, suma 39 punts per 34 de la penya esportiva Santa Eulària. Queden jornades i guanya el gol a Baraj. A 4 de salvació, 2 de play-off, però és increïble també el fet de com li costa de segons 15 equips jugar molt còmodament davant d'aquells que agafen la responsabilitat al llarg del partit, i d'altres que quan s'ajuguen de tu a tu tenen problemes. L'Atlético Saguntino era pràcticament impossible veure el que se descomposava i avui s'ha descomposat en trossos fins i tot amb el resultat. I el millor de tot, Raúl, és que la penya és conscient i sàpies coneixedor de què pot treure, de què se pot trobar. S'ho ha cregut, la penya esportiva Santa Eulària. I aquí veiem aquesta ocasió del Saguntino. Bé, Imanol s'ha mostrat molt segur durant el dia d'avui, el porter Navarrés de la penya esportiva Santa Eulària, i aquí, per mi, s'equivoca Pau Pomà. La pilota arribava Pau Sandrós, en aquest cas, no tenia opció ja no de continuar, i s'ha equivocat. La targeta i vermella. És la quarta, que comptava, l'únic negatiu possiblement sigui aquesta quarta expulsió. La protesta la fa perquè realment sap de la gravetat del fet en aquell moment. Perquè l'ha de fer. Una de les darreres ocasions del Saguntino, però finalment és la penya, i es duria els 3 punts
en aquesta jornada contra l'equip valencià. I ara és moment d'escoltar el tècnic de la penya esportiva Santa Eulària, Dani Mori. Incluso yo lo veía negro también, pero cuando nos entren esas dudas, que piensen en estos futbolistas, porque lo pueden sacar cualquier cosa adelante y hoy lo han demostrado. El equipo lo va a batallar, lo va a pelear y estamos prácticamente en donde se cuece la competición, en las últimas 6 jornadas vivos y con muchas ganas de intentarlo. Estamos muy fuertes de mente, nosotros ahora mismo mentalmente llevamos toda la temporada ahí. Sabemos quién somos y que vamos a tener que luchar muchísimo.